Fa tot just 4 mesos que van agafar les regnes de l'associació de veïns d'aquesta barriada de l'extraradi Maunes i asseguren que el local social de la plaça Eivissa ja respira un nou ambient. Hi havia moltes coses que no hi havia un contacte directe amb l'Ajuntament i el que hem pretengut és que això pues, suplir-ho. I a part, pues, el resultat que quan ho han obert, el tema social de tota la gent se mos ha atracat. Una mostra és veure com s'ambient hi ha ara. Gràcies a festes i celebracions com el Nadal o Sant Antoni, la comunitat ha aconseguit sentir-se més agermanada i alhora fer-se forts per a reivindicar millores que s'han traslladat a l'Ajuntament. Contínuament ve gent d'altres parts amb escans i coses així que van passant i clar, la gent d'aquí ho sofreix i clar, ha arribat un moment que han dit, bueno, han de cercar una solució perquè tothom hi hagi una convivència, no siguem els sofridors. El barri de Dalt Sant Joan aglutina més de 4.000 residents i la seva associació té molts de projectes en ment. Les mejores en la barriada, després és acercar la tradició i la cultura a los vecinos, tanto sea a nivell gastronòmico com a través de glossar. Y el tercer pilar es el deporte, porque esta plaza desde siempre se ha realizado mucha actividad deportiva y nosotros queremos seguir en esa línea. De moment esperen atraure més persones disposades a lluitar pel seu barri.